Val, comencem amb la única maleta d'equipatge de mà que portem. Val? Neceser. Aquí portem els passaports i el logbook. Òbviament per anar per Europa no cal el passaport, però nosaltres sempre viatgem amb un doble documentació per si passa alguna cosa. Val? Això és la roba de l'Elna per aquests 10 dies. Portem 2 jerseis, 2 texans, un peto que està sota, 3 malles, un parell de samarretes màniga, 3 samarretes màniga llarga i 3 samarretes màniga curta i pijama. Vale? I queda guardat tot aquí. Aquí hi ha la meva roba interior, aquí hi ha les botes d'aigua dels nens, tovalloles, un parell de tovalloles. Per anar en camper jo sempre recomano aquestes que tenen la veta per penjar. Per què? Perquè en el vehicle, després de dutxar-nos, llavors, maleta del Blai. Aquí hi ha la seva ampolla d'aigua. Aquí li he posat uns quants passatemps, el joc de pensar. Aquests dos són activitats de Tiger i unes enganxines. Les porta aquí guardadetes. I ell porta la seva roba. També li he posat un parell d'activitats. Això és per fer, és el Tiger també, per fer avions de paper, i aquest és molt divertit, és per posar enganxines en els gossos i així també molt guai, per maquejar-los una miqueta. Ai, que graciosos. Vale. I porta també aquí, en aquesta bossa hi ha mitjons, calçotets i mitjons per l'Elna. Vale? Roba interior dels nens. I la seva roba està tot aquí. Què porta? Doncs un parell de jerseis, més el que ja portarà, uns pantalons de recanvi, texans. Jo sempre li poso texans perquè no s'embruten, o més o menys no s'embruten, i duren molt. El pijama, samarretes de màniga curta 3, samarretes de màniga curta màniga llarga 3 i 3 jerseis. Vale? L'Elna aquesta vegada també viatja amb motxilla per primera vegada perquè ja paga seient. I llavors li vam agafar aquesta. Portarà la seva ampolla d'aigua, ara està buida. I segurament estarà buida amb tot. I llavors li he posat que ella serà l'encarregada de portar-se els bolquers. Portarem bolquers perquè els primers dies comencem una col·laboració i tenim un timing bastant marcat i no sé si ens donarà temps d'anar-ne a comprar, però vaja, en portarem pels primers 3 dies i prou. Ja comprarem. Llavors li he agafat aquest joc del Tiger, que és de magnètic, que és com de pescar, però són insectes. I això és el que tenia amagat. Això tampoc ho he descobert, és nou i s'ho trobaran al viatge. I això, que també és el que havia amagat fa uns dies, és un joc de psicomotricitat per passar el cordill entre les peces i tal. I ja està. Llavors, aquest espai serà una motxilla una mica per portar les seves cosetes i tal, sense pes. Vale? Genial. Llavors, aquí dins porto això que és per emergències molt urgents, val? Botón rojo, unes piruletes i uns lacacitos, que això ho tenim del Reis o del Tió, no sé. I aquí, amagat per si ho necessitem. Mocadors, jo aquí tinc alguna cosa unes lentilles de recanvi, una pinta als ulls, una crema labial. I aquí, aquí tinc una altra emergència per l'Elna, per fer bombolles, per si necessitem una emergència. I així important, crec que ja està, portem un pitet, aquí porto uns auriculars, i aquí dins, sí, ja està. Aquí he de posar el dron, he de posar la càmera i la Insta360.